Jo vaig ser més profeta que jo, segur. Jo ja vaig entrar a l'època bona. Vaig entrar en les últimes eleccions, vaig estar un poquet també per jove, i tot per uno que no està, que és Robert. I al principi tampoc m'ho creia esto molt, i mira, el que fa en jo. I bueno, jo ja vaig entrar en l'època bona, i sent d'eleccions va ser molt guai. Em van treure un bon resultat. I bueno, el que m'ha animat a... Jo crec que tots comentarem també un poc el mateix, que el que ens ha animat també és un poc la consciència d'equip, que ha format, que s'ha presentat gent que més o menys ens coneguem tots, sabem com funcionem, i jo crec que podríem fer un bon enteniment i podríem fer coses xules. I tot ho dic. I bàsicament això. Ja? Jo sí. És que jo... Bueno, bona nit, jo soc Sánchez Vila, suposo que em conegueu tots i no quasi tots. Jo soc, com a Joan, d'aquells que es va quedar l'últim de Filipines, quan eren 4, i bueno, vaig estar 2 anys com a secretari de grup en l'ostracisme, en la majoria absolutista del PP, oblidats allà en un lloc que ningú visitava, ningú coneixia, i ara els últims 4 anys ja com a secretari de grup governant, per sort. Estic d'acord amb Joan en el que ha dit allò de l'enteniment en els verds i iniciativa per a fer compromís, que són tots fent falta. I per què em presento jo, no? A banda d'estar d'acord també amb Elvira que perquè som un equip, perquè es coneguem tots, perquè funciona bé, estem tots en l'executiva, pràcticament que es presentem així. Perquè trobo que tinc ganes, tinc moltes ganes, jo crec que això és fonamental, no estic així perquè algú m'ha dit podries presentar-te, no, jo tinc ganes, tinc un regidor que ho dic obertament, no tinc cap vergonya de dir-ho. Tinc 40 anys, jo tinc 40 anys abans d'enguany, mai he tingut cap càrrec institucional, sempre està, diguem-ne, en la cuina, en la sombra, com ho ve dir-ho darrere, treballant el que he pogut i com he sabut, i trobo que ara tinc la formació, la preparació i l'experiència per a portar a aquest equip, que considero que som un equip, i res més, que estic en Joano, el recolze i recolze a tots els meus companys per haver pegat a passar, com ens ha pegat a jo. Tenim un bon planter, i que estem prou equilibrats, tenim 3 homes, 3 homes, vull dir, es compensem, cadascú té les seves virtuts i jo crec que un camp on podrà treballar millor home de gust, en cultura, en educació, en medi ambient, cadascú. I poc més. Us demano que participeu i que si ho veieu adient, que em voteu. Moltes gràcies. Soc Frank Quesada, en política duc exactament 3 anys, només sí que duc aproximadament 20 anys en moviments socials, sobretot en l'aspecte mediambiental. Per a mi el més important és l'equip de treball, perquè una sola no va a cap lloc. A més, això t'ho dona l'experiència, treballar en fora de forma altruista, on veus que cada vegada vas pegant-te contra la paret. Però tens un equip de gent, un equip de treball que és el que mútuament es dona suport, i com a suport que em dona i com a que en l'equip és en què confia. Vaig a llegir una cosa, és la presentació que hi ha a la pàgina web. Tu eres el meu compromís. Hola, soc Francesc Xavier Quesada Ferre, actualment regidor de compromís a l'Ajuntament d'Ontinyent i regidor de sostenibilitat en Llumenà, FEM, Aigües i Agricultura. Per segona vegada em presenta la llista de compromís per tal d'encapçalar el projecte en 2015. La primera vegada ho vaig fer partir amb la il·lusió d'encapçalar un projecte renovador i amb el canvi de la política local. Aquesta vegada ho faig amb la convicció que encara queden moltíssimes coses per fer, no sols a nivell local, sinó també a nivell de país. Per això em proposo, després d'una gran reflexió, continuar, i des de sempre he treballat en organitzacions cíviques, en defensa del medi ambient, i vaig decidir entrar en política perquè era la forma directa de canviar les coses. Després que vos he dit de l'experiència que teníem en el que és les xarxes socials o en el que és també la societat, i l'única manera de canviar les coses era des de dins. Volia ser part de la veu, ara amb l'experiència que he guanyat, sé que les coses costen de canviar, però també sé que treballant amb organitzacions i el més important, amb les persones que volen canviar aquestes coses és possible. Per tant, vull continuar sent la teua veu i et proposo que confies en mi per continuar canviant les coses. Que tu
tu sigues el motor del canvi i que jo siga i puga dur a terme els projectes necessaris que tu creus que milloraran la nostra ciutat. M'oferisc com a intermediari entre tu i les institucions, com a enllaç per fer possibles els projectes que estan canviant Ontinyent i el nostre país. Sé que la política és molt dura, a més ara ho sé, i que desgasta les persones amb principis, però he decidit que si tu em dones el teu suport, treballaré junt amb tu per a donar-li a aquesta terra la dignitat que es mereix. I això és el meu compromís, i això és el compromís del cap de llista, i això és el compromís de tot l'equip de treball que presenta aquest partit a les eleccions del 2015. Moltes gràcies per haver vingut, primer que res, no et faré torres de Zafer. Jo soc Sílvia Oreña i bé, a mi m'han impulsat dues coses al presentar-me a la llista de Compromís com a candidata. La primera, una és el que és Compromís. Veiem des de fora la manera de treballar, això és el que em va impulsar a mi a unir-me a Compromís, que des de les 3 regidories que s'han portat a l'Ajuntament, tot el que s'ha aconseguit és per a llevar-se el sombrero, tant a nivell d'Hisenda com de medi ambient, d'educació, en esports, s'ha fet una tasca impressionant. Jo ara que forme part d'aquest equip, modestament em sent superorgullosa. I això va ser un dels motius per a unir-me a aquest equip. I el motiu per presentar-me a la llista és perquè jo des de ben joveneta sempre m'ha interessat molt la política. Sempre he estat però en una segona fila, sempre com observant, estudiant, escoltant. Jo suposo que ara ho veig en el temps i crec que sincerament ha estat com, sense voler, preparar-me un poc per a aquest moment, per a poder estar un poc a l'altura. Jo la decisió de presentar-me va ser perquè tots sabem massa bé la política del PP, els atacs al País Valencià són brutals, i de fa 2 anys cap així, concretament a mi personalment, el que m'ha fotut molt ha sigut els atacs que ha rebut l'educació. Per mi l'educació és la base de tota la societat. La idea d'educació que tenim en Compromís, i suposo que la gent que té trellat, és una educació on s'educa els xiquets en el medi ambient, en el respecte, política d'igualtat entre homes i dones, una educació en la que s'educa des del respecte sobretot, que s'eduquen valors, on es respecta la nostra llengua i la nostra cultura. Això s'ha de fer des de la base. I el PP els últims 2 anys ho ha arrencat de socarrat. Aleshores, la meva intenció presentant-me en la llista de Compromís és una, donar suport a la manera de treballar de Compromís, que és des de la base, que és des del que estem fent avui, una conversa de tu a tu, de xerrar, de funcionar des de l'Ajuntament, que és la veu del poble, cap amunt, i no que siga ni Madrid ni València que ens diguen a Ontinyent què hem de fer i què no. Tindre la nostra veu. Això és la meva intenció, direm. El motiu, com ja vos dic, ha sigut la goteta per a mi va ser atacs en educació, que és la base de la societat i que això es tradueix en tots els altres aspectes que ara no anem a entrar, que sabeu massa bé. Sí que una cosa m'agradaria dir que quan era joveneta hi havia qui dia que si de jovenet eres de dretes no tens cor i si en 40 anys no eres de dretes... A veure com era? Si de jovenet no eres d'esquerres no tens cor i de major no eres de dretes no tens coneixement. Una cosa així, no? Sí. El coneixement... Avui dia crec que està més que demostrat que la dita, a pesar que n'hi ha molt dites molt bones, aquesta no es compleix ni de lluny, perquè si una cosa demostra la gent del PP és que cap en té ben poquet, i el que hem de fer la gent d'esquerres de bé, que jo considero que aquest equip és gent de bé, és estar on estem, si ho considereu així, ens doneu el vostre suport, estar i ser la veu, com diu Fran, ser la vostra veu, és més que res això. Hola, jo soc Lídia, crec que la menys coneguda de tot l'equip, però el que passa és que jo educació no tinc, jo dic educació l'any 20 sí, però treballant així no tinc d'un 25. Vull dir, està relacionat no tinc en les bandes de música, perquè jo soc músic, també està treballant en Colortés, com molta gent del poble, entonces, clar, jo dono molts anys en relació així. Per què em presente? Crec que tinguem un gran equip, estic en l'executiva, i hi ha un molt bon equip. I Compromís ara ha evolucionat molt, ja s'han ajuntat les 4 vessants, perquè al final estem gent de Compromís, que també entren dins d'aquesta coalició, i m'agrada
clar, en la política, si tu vols tindre veu, tens que gravar-te, o per lo menos estar en contacte en això. Entonces, clar, jo al estar en l'executiva vaig veure que la gent és molt bona, pot anar molt amunt i també el cap que tinguem nosaltres de llista és molt bo. Crec que és el millor. Per això em presentem, és veritat. Tots estem d'acord, sí. Entonces, bé, tinc que els meus motius també són perquè m'ha donat compte que en aquesta executiva hi ha tres dones valentes, me considero valenta perquè la base en política és dur i n'hi ha molt poca representació de dona avui en dia en política. Crec que el col·lectiu d'on tinc té molta sort per això, perquè en molts col·lectius no n'hi ha dones en política, lamentablement. Entonces, pues, això és un motiu molt gran, m'agrada la igualtat entre homes i dones. És un dels motius. I bé, poc queda més que dir, perquè al final crec que tots presentem més o menys per lo mateix, per treballar per el poble, per dur un projecte endavant, perquè tots vulguem prosperar i vulguem que el compromís Puig que renasca, perquè es va afonar en un moment donat, la textil va caure, es va afonar i ara n'hi ha que treure-lo, com la Fènix, n'hi ha que recuperar-lo a tisca de les cendres, que ja no s'han afonat prou, ara n'hi ha que eixir. Aplaudiment.